havia una vegada en un poble anomenat Lohar uns nens que es deien Cassim i Ali Baba. Un dia, quan Ali Baba estava jugant al desert, va sentir un soroll. Eren 40 lladres que van arribar davant d'una cova. El cap dels 40 lladres es va posar davant de la cova i van dir: Obra César. I la porta es va obrir. A dintre de la cova hi havia or, diamants, joies com corones, anells, pulseres. Els lladres van agafar una corona i se'n van anar. l'Ali Baba va anar a casa del seu germà Cassim i li va explicar el secret de la cova dels tesors. Bon dia, Ali Baba. Dos nens. एक तो ब्रेड ala cabedi la montaña hija or planta y diamantes. Aonde eu vou agafar-los? Anem. l'Ali Baba i el Cassim van creuar el desert i van anar cap a la cova. Allà l'Ali Baba es va posar a la porta i va dir les paraules màgiques. Obra César. I la porta es va obrir. Els dos germans van agafar a poc les joies i els diners a una dona vella. I sabia que vivia al poble de Lohar i van anar cap al poble. Bon dia, Maria, i portem un anell d'or. Bon dia, Cassim. En el primer d'aquesta corona podré donar molt menjar per a aquelles famílies que passen gana. Bon dia, Maria. És una corona. La Maria va comprar legums, verdures, fruites per totes les famílies del poble. La setmana següent, el Cassim i l'Ali Baba van tornar a la cova i van agafar un anell. I van tornar a veure a la senyora Maria. Bon dia, Ali Baba. En aquesta corona podré fer una casa on hi viuran moltes famílies i tindran un jardí molt gran i ple d'arbres. La Maria va construir amb l'ajuda de la gent del poble una casa per totes les famílies que no tenien un lloc segur i càlid on viure. Des d'aquell cap, persona va haver de viure en els carrers de la ciutat. Van passar uns dies i sense que els lladres ho veiessin, el Cassim i l'Ali Baba, quan eren de nit, van tornar a la cova. Aquest cop van agafar moltes monedes i van anar cap al poble a buscar a la Maria. Bon dia, Maria. Portem monedes de plata i d'or. En aquestes monedes compraré samarretes, pantalons i sabates perquè ningú de l'hogar hagi de passar fred. A partir d'aleshores tothom va anar sempre vestit. Ningú de l'hogar sabia d'on treia els diners la Maria. Pensaven que era mig bruixa o que era maga. Els únics que sabien el secret de la cova eren l'Ali Baba i el Cassim, que cada setmana entraven quan els lladres estaven reunits i agafaven algunes joies. I conte acabat.